Ara m'he sorgeix realment d'una iniciativa privada de quatre emprenedors. No tenim darrere cap universitat, no tenim darrere cap indústria. Els quatre invertim inicialment a setembre de 2005 i comencem l'activitat a 2006. Les òmiques, que és d'aquí d'on surt el nom, genòmica, proteòmica, metabolòmica, i això ens fa pensar que totes aquestes tecnologies es poden posar en funcionament per generar primer serveis a tercers en el desenvolupament preclínic de fàrmac. Molt directament pensant en fer una aplicació de la genòmica i la proteòmica en el procés de desenvolupament, per tal d'arribar a el que tots coneixem o sona tant com medicina translacionada o medicina personalitzada, no? És a dir, tenir un fàrmac eficaç per la persona en base a les bases moleculars de la seva malaltia o en base a les característiques pròpies de l'individu, i tenir un sistema de diagnòstic o monitoratge, si vols, pel metge que prescriu aquest fàrmac per veure que està funcionant en el malalt. L'objectiu final és realment desenvolupar un producte farmacèutic per tractar el malalt, un producte de diagnòstic per fer el seguiment de la resposta en el malalt, amb un sistema mig híbrid que també inclou serveis de desenvolupament preclínic per tercers. La creació d'una startup hi ha diferents aspectes a considerar. Primer, moltes d'aquestes empreses de base tecnològica provenen de científics. Això vol dir que no tenim coneixement en gestió d'empreses ni tenim coneixements d'empresa. Per tant, aquí hi ha un primer punt bastant complicat, que és aprendre, no? A emprendre i aprendre a gestionar, a fer aquest salt, no? Qualitatiu. Accés a infraestructures, perquè accés a infraestructures representa tenir també certs diners per poder accedir a aquesta infraestructura, no? L'accés a capital, també tant Acció com el govern espanyol posen a disposició de les empreses de base tecnològica diferents tipus d'instruments financers. I això t'ajuda en un primer moment a poder tirar des del punt de vista de finançament, però de nou no deixa de ser un préstec que s'ha de retornar, amb la qual l'activitat de l'empresa està garantida en el temps per poder retornar això. Jo diria que una cosa és tenir una idea o tenir una patent o tenir una base científica per poder crear una empresa, i l'altra és quan et col·loques en el mercat, si això et dona realment un avantatge competitiu o no versus altres empreses que també hi són. I de seguida que entres et trobes primer el client, que potser no acaba de veure tan clar el que tu tens claríssim al cap. Després els competidors, val? Perquè com et deia, l'avantatge competitiu es situa ràpidament, no? En el cas d'Aromics, nosaltres quan vam sortir com a serveis, el primer que vam fer va ser internacionalitzar per veure fins on podíem arribar, i als 6 mesos ho vam veure clar, que ens hauríem de reconduir. Jo crec que tot el sistema empresarial és en si un conjunt, no pots separar únicament i dir ui, és que el finançament és el principal. Jo diria que hi ha altres coses al darrere que són principals. Tenir una bona idea és primordial, tenir un entorn on col·locar aquesta idea també, tenir un mercat, i després també la gestió, l'equip humà és molt important. O sigui, gent que hi cregui, tingui l'empenta, li dediqui el temps. Nosaltres decidim que una manera, la millor manera per realment iniciar l'activitat és realment incorporar-nos dintre d'un parc. Llavors ens posem en contacte amb el Parc Científic de Barcelona. El que ens dona és, com et deia, accés a infraestructures, ens col·loca a prop de la universitat on està la tecnologia i la creació de coneixement que podem aprofitar, i també ens col·loca al costat de certes plataformes o serveis que té el propi parc per donar a les empreses, no? I que donen suport realment a l'activitat. Hi ha altres parcs a Catalunya, com per exemple el Parc de Recerca Biomèdica, que està allotjat al costat de l'Hospital del Mar, que és un parc molt més centrat en la recerca, tot de moment, perquè efectivament d'aquí també es poden desprendre tecnologies. Després tindries el Biopol, per exemple, el model Biopol, que sorgeix al costat d'un entorn hospitalari, que és una cosa força interessant, donat que en el desenvolupament de fàrmac, en un moment o altre, no només en el desenvolupament de fàrmac, sinó també en el desenvolupament de diagnòstic per metges, per intentar solucionar problemes, necessitats clíniques concretes, doncs és molt adient tenir al costat la recerca que prové directament d'un hospital, no? Perquè els hospitals universitaris també generen molt de coneixement clínic que pot ser fàcilment exportable a una idea que pugui crear o donar lloc a una empresa, no?
Les universitats catalanes i les espanyoles som un referent mundial. Això vol dir que els nostres investigadors realment són un referent mundial, són molt bons, generen molt de coneixement, però el que li passa a Espanya o a Catalunya és que realment no som tan bons generant protecció d'aquestes dades i menys generant empreses sobre aquestes proteccions. Això és una mica el que en aquests 10 anys s'ha volgut fer i jo crec que hem donat una embranzida, encara queda bastant per fer, de recorregut, perquè són empreses evidentment de risc i el retorn és una mica incert. Però cada vegada més jo crec que el món, en específic el món mèdic, requereix realment de no només un coneixement, no? Ara m'has generat el coneixement i saps que el càncer es produeix perquè tens una alteració a la via del... la tirosinquinasa, molt bé, això com ho cures, no? Perquè és el que et diria un pacient, no? I tu diries, vale, pues, donant-te aquest fàrmac. Una mica crec que el coneixement que surt tant de l'entorn biomèdic o biofarmacèutic en aquest sentit va a solucionar problemes molt específics i concrets que existeixen a la societat. I això al final pues, genera coneixement, genera creació de valor, genera llocs de feina, genera un retorn. Llavors aquesta cadena de valor pues, té diverses parts, no? Generar, produir, vendre, distribuir. I aquí també s'hi lliga pues, tecnologia d'informació al final, pues, perquè el fet de que puguis connectar 25 hospitals en xarxa, al final el que fa és que tots ells puguin compartir informació. Tu em deies, anirem cap a aquest sistema? Jo crec que és obvi.